Hola, com va? Soc Javi Off, benvinguts al canal d'Escacs en català. Avui veurem la línia principal de la variant Nackdorf de la defensa siciliana. Aquest vídeo va dedicat a l'Enric, subscriptor des del començament d'aquest canal i gran jugador de Nackdorf, que em va passar informació molt útil que m'ha ajudat a fer aquest vídeo. Va per tu, Enric. Doncs bé, comencem amb E4, Europeu per rei, C5, defensa siciliana, cavall F3, siciliana oberta, la resposta més popular dels blanques de la defensa siciliana. Afegint un punt de suport a D4 perquè la propera es farà D4 per atacar aquest peó incòmode de C5, D6, línia principal de la siciliana oberta. S'està evitant que les blanques puguin ocupar E5 i alhora s'està alliberant el fil de caselles blanques. D4, trencant el centre i atacant el peó incòmode de C5. C per D4, cavall per D4, cavall F6, atacant a E4, cavall C3, defensant-lo, i A6, variant Nackdorf de la defensa siciliana. És molt important que hagis visualitzat el vídeo Introducció a la variant Nackdorf de la defensa siciliana del canal d'Escacs en català. Repassem-lo. La resposta més popular de les blanques davant la Nackdorf és el fil G5, línia principal, atacant el cavall de F6, és la que veurem en aquest vídeo. La segona era el fil E3, atac anglès, si fa o no fa té la mateixa popularitat que la línia principal. La tercera era el fil E2, variant Opolsensky. La quarta era el fil C4, apuntant F7, atac Lipnitsky, o popularment coneguda com variant Fischer. Doncs bé, ens quedem amb el fil G5, línia principal, atacant el cavall de F6. Quins són els plans a curt termini de les blanques quan plantegen la línia principal? Doncs bé, F4 i reina F3 són moviments obligatoris a la línia principal. Enrocar-se per la banda de reina i tempesta de peons per la banda de rei. Entesos? I els plans de les negres ja els vam comentar al vídeo de la Nackdorf, però els tornem a repassar. B5 i el fil D7 controlant gran diagonal blanca són molt populars. Reina C7 també és molt popular. Connectar cavalls, s'acostuma a enrocar per la banda de rei i iniciaran tempesta de peons per la banda de reina. Entesos? Doncs bé, disculpeu el garbuix, ho veiem més clar tot seguit. Som a la Nackdorf, el fil G5, línia principal. S'està amenaçant matar aquest cavall i fer malbé l'estructura de peons de la banda de rei. Per tant, aquí les negres ho han d'evitar. I la resposta més popular és E6, defensant el cavall amb la reina, però alhora autoclavant la reina. Per tant, aquí les negres han de jugar molt de cura. La segona resposta més popular és connectar cavalls. Entesos? E5 seria una molt mala jugada, ja que aquesta casella quedaria molt feble i un cavall aquí seria molt mortal. Entesos? Seria un cavall monstre. Per tant, mai a la vida faiguis E5. Entesos? Per tant, ens quedem amb E6, la resposta més popular. F4, resposta més popular de les blanques en aquesta posició. I aquí les negres poden optar entre les 7 grans subvariants de la línia principal de la Nackdorf. Entesos? La més popular és el fil E7, desclavant el cavall. Preparat per l'enroc se'n diu línia principal pròpiament dita. La segona és reina B6, la variant del peó enverinat, apuntant a B2, peó enverinat. La tercera és connectar cavalls. La quarta és reina C7. La cinquena és Axis, atacant al fil. La sisena és B5, se'n diu la variant Polugaevsky, en honor a Lev Polugaevsky, jugador d'escacs rus que la va popularitzar. I la setena és cavall C6, la defensa neoclàssica de la Nackdorf. Entesos? Perquè recorde a la variant clàssica de la siciliana. Doncs bé, són 7 grans subvariants. Anem a veure la més popular, que és el fil E7, desclavant el cavall, línia principal de la Nackdorf pròpiament dita. Aquí la línia més popular és reina F3, com he dit abans, reina C7, enroc per la banda de reina, connectant cavalls, les negres. G4, iniciant la tempesta de peons per la banda de rei. B5, fent el mateix per la banda de reina. El fil per cavall, cavall per al fil. G5, atacant el cavall, que se'n retira a D7. F5, tempesta de peons per la banda de rei. El fil per G5, escac. Rei B1, cavall E5, atacant a la reina. Reina H5. Aquí les blanques han obert la columna G per, diguem-ne, donar més suport amb aquest atac brutal a la banda de rei. Reina D8, protegint el fil. H4, atacant al fil, que se retira a F6. F per A6, enroc. El fil H3. F per A6. El fil per A6, escac. Rei H8, cavall D5. Aquesta seria la línia més popular
de la línia principal de la variant Nackdorf. Entesos? Doncs bé, tornem endarrere. Som a Nackdorf, alfil G5, línia principal, E6, protegint el cavall, F4, som en aquell moment on les negres tenien aquelles 7 grans subvariants. Han vist alfil E7, la línia principal pròpiament dita, i ara toca veure reina B6, la variant del peó enverinat apuntant a B2, peó enverinat. Doncs bé, aquí les blanques poden optar per cavall B3, que seria evitar la línia del peó enverinat protegint el peó enverinat, o bé fer també reina D2 oferint el peó enverinat i alhora defensant el cavall de F3, ja que un cop la reina vingui a cruspir-se el peó estaria atacant el cavall. Entesos? Si les blanques opten aquí per cavall B3, que seria evitar la línia del peó enverinat, doncs s'arriben a línies molt semblants a la línia principal pròpiament dita que hem vist abans. És a dir, ara aquí vindria alfil E7 per apel·lar en roc, reina F3, com hem dit abans, connectant cavalls, en roc per la banda de reina, reina C7, fent espai per fer després tempesta de peons per la banda de reina, alfil D3, connectant torres, B5, tempesta de peons, A3, evitar la tempesta de peons per la banda de reina. Entesos? Doncs bé, anem a veure ara què passaria si les blanques optessin per la línia del peó enverinat. És a dir, en lloc de tapar amb cavall B3, doncs fan reina D2 oferint el peó enverinat a les negres. I aquí el més popular és que les negres es cruspeixin el peó enverinat fent reina per B2, tot i que també poden no cruspir el peó enverinat i fer cavall C6 atacant amb aquest cavall 2 vegades, no? I aquí en roc per la banda de reina defensant el cavall amb la torre. No? Doncs bé, a veure què passa si les negres accepten el peó enverinat, fan reina per B2, peó enverinat. I aquí les blanques tenen dues grans respostes. La més popular és torre P1 atacant la reina, que s'aparte a A3. I a partir d'aquí les blanques poden optar entre cruspir el cavall i fer malbé l'estructura de peons de la banda de rei, o bé trencar el centre amb F5 o E5. Aquestes tres grans variants doncs, donen lloc a variants molt esbojarrades en general de la partida. Entesos? Aprofitant que la reina aquí ja està una mica en fora de joc. Entesos? Tornem endarrere. Aquí una altra opció molt interessant per les blanques és intentar atrapar la reina fent cavall D3. Entesos? No deixant sortir a la reina, aquí la reina s'ha d'escapar de seguida a A3. Si no ho fes, per exemple, i es confiessin, doncs imagina que va una altra cosa, no? Com per exemple, alfil A2 preparat per l'enroc, ara vindria tancar la reina definitivament amb A3 i a la propera fem cavall A4 atacant a la reina i la reina no té caselles i cau. Entesos? Doncs bé, tornem endarrere, com deia, aquí les negres han de treure la reina de seguida d'aquest amagatall, per tant, tornem endarrere, aquí s'ha de treure la reina a A3 i aquí la reina està molt atrapada, no té caselles, per tant aquí les blanques poden aprofitar per enrocar-se per la banda de rei, etc. I diguem-ne que estan una mica millor que les negres, entesos? Aquí continuaríem amb fer malbé l'estructura de peons de la banda de rei, cruspint el cavall de F6, G per F6, alfil A2 per apel·lar en roc, cavall C6, en roc, alfil D7, rei a Q, etc. Entesos? La reina aquí queda molt fora de joc, per tant jo recomano que si t'accepten la variant del peó enverinat faiguis cavall B3 atrapant a la reina. Entesos? Doncs bé, tornem endarrere. Som a Nackdorf, alfil G5 línia principal, E6, F4. Som en aquell punt on les negres podien optar entre les 7 grans subvariants de la línia principal de Nackdorf, que són, la més popular ja l'hem vist, alfil E7, línia principal pròpiament dita, també hem vist la segona que era reina B6, la variant del peó enverinat, i ara toca veure cavall de B a D7, connectar cavalls. Ara aquí la línia més popular continua amb lo de sempre, reina F3, reina C7, enroc per la banda de reina, i aquí s'hauria de fer alfil E7, que seria transposició a la línia principal pròpiament dita, que hem vist abans, però també poden continuar amb B5, tempesta de peons per la banda de reina, alfil D3 connectant torres, alfil B7 controlant el gran animal blanca, torre de KE1 apuntant al rei, i aquí les negres han de fer alfil E7 preparant per l'enroc. Però si fan reina B6 atacant el cavall, aquí hi ha un sacrifici temàtic a Nackdorf que has de conèixer, que seria cavall D5 atacant a la reina. Aquí les negres no poden matar el cavall perquè s'obriria la columna A amb escac i les negres tindrien problemes, ja que el rei negre encara no està enrocat, però si la reina es cruspeix aquest cavall, doncs també les negres tenen problemes. A veure que ho fessin, no? Reina per cavall, ara vindria
alfil per cavall, aquest alfil s'ha de matar amb el peó, ja que si es matés amb el cavall s'obria la diagonal blanca del rei i vindria alfil per b5 escac i ens cruspim a la reina, que està indefensa. Per tant, han de matar amb el peó, g per f6, molt bé. Alfil per b5, ataca descoberta a la reina, que s'ha d'apartar a c5, cavall per f6 escac, aquí les blanques recuperen peça i les negres tenen molts problemes. Rei d8, cavall per cavall, recuperant peça. En fi, tinc una partida personal amb aquesta línia que pujaré ben aviat i explicaré amb detall totes les variants i subvariants d'aquesta línia temàtica que has de conèixer. Tornem endarrere, recordem-la. Som aquí. El sacrifici temàtic de Nackdorf seria cavall d5 atacant a la reina. Entesos? Doncs bé, tornem endarrere. Ara veurem una línia des del punt de vista de les negres. Som a la Nackdorf, alfil g5, línia principal, e6, f4, han vist la més popular, la pròpia bendita, amb alfil e7, han vist la del peó enverinat amb reina b6, han vist connectar cavalls, que era la tercera. La quarta seria reina c7, que s'arriba a línies molt semblants a les que hem comentat fins ara. I la cinquena és la que veurem ara, que és h6, atacant a l'alfil. Aquí les blanques no maten el cavall, sinó que mantenen la clavada amb alfil h4, alfil e7, desclavant el cavall, reina f3, els mateixos moviments que sempre, no? Reina c7, enroc per la banda de reina, connectant cavalls, alfil d3, tot molt semblant, però aquí ara les negres no s'enrocaran per la banda de rei, ja que tenen h6, que és un punt de trencament, és una feblesa que seria molt bona per la tempesta de peons de les blanques. Per tant, aquí les negres iniciaran tempesta de peons per la banda de rei i s'enrocaran per la banda de reina. Aquesta és la diferència principal de la variant h6. Entesos? Doncs bé, aquí les negres han de continuar amb g5 atacant a l'alfil, f per g5 i fixa't que la casella e5 ha quedat lliure pel cavall, cavall e5 atacant a la reina no té gaire bones caselles, la millor és e2 i connectant cavalls, cavall de f a g4, déu-n'hi-do, cavall f3 atacant als cavalls, h per g5, alfil g3, ja que si aquí les negres maten, doncs surten molt malament, ja que si volen guanyar un peó, doncs bé, després dels bescanvis vindria reina c5 apuntant a f2 i aquí s'ha de defensar perquè hi ha una tisora. Per tant, cavall h3, després de alfil d7, les negres ja es poden arrocar tranquil·lament per la banda de reina i estan superbé. Doncs bé, tornem endarrere, som a la Nackdorf, alfil g5, línia principal, e6, f4, som en aquella posició on les negres tenien aquelles 7 grans subvariants de la línia principal de la Nackdorf. Ja n'han vist 5 i ara falta veure les dues darreres que són la b5, la Polugaevski, i després ja també aquí cavall c6, que és la defensa neoclàssica de la Nackdorf. Aquesta, la neoclàssica de la Nackdorf, ja l'estudiarem quan estudiem la variant clàssica de la defensa siciliana. Entesos? Per tant, ara toca veure b5, variant Polugaevski. Les blanques continuen amb el de sempre, reina f3, reina c7, enroc per la banda de reina, connectant cavalls, g4, tempesta de peons per la banda de rei, alfil e7, preparant per l'enroc, i aquí han de matar el cavall de f6, alfil per cavall, i si maten amb l'alfil, aquí hi ha un sacrifici teòric que has de conèixer, que és, fixa't que aquests dos cavalls i l'alfil estan apuntant a b5. Llavors s'ha de sacrificar peça a b5, alfil per b5, i si maten cavall per b5 atacant a la reina i alhora aquest peó també caurà perquè està atacat per la torre també. Per tant, aquí les blanques sacrifiquen un alfil a canvi de 3 peons. Anem-ho a veure. Alfil per b5, a per b5, cavall per b5 atacant a la reina, s'aparta b8, cavall per d6, escac. Atenció, hem guanyat 3 peons a canvi d'una peça, hem guanyat que les negres no es poden enrocar i tenim aquí 3 peons passats. Aquí és una victòria molt clara de les blanques. Doncs bé, fins aquí el vídeo d'escacs en català. Espero que t'hagi agradat tant com a mi i ens veiem en una propera ocasió. Merci, adeu!